No ho sé. No crec que ho sàpiga ningú. Si sapiguéssim per què escrivim poesia, sabríem segurament el que és la poesia. Si sabéssim el que és la poesia, no caldria la poesia. El que sí sé, l'únic que podria afegir, és que és ineludible la necessitat d'escriure-la. Res més. O la meva poesia és tot menys original. Tinc al darrere 2, 3.000, 4.000, jo què sé, 5.000 anys de poesia. De tot això, jo i els de la meva època estem a la punta de tot això i afegim una petita pinzellada a tot aquest fris. Res més. Si d'això n'hi voleu dir originalitat, dieu-li, jo no. Diem gairebé sempre el mateix. O millor dit, parlem sempre del mateix. Però sempre diem coses diferents. Hi ha algú que diu, sempre hi ha algú que diu, els poetes sempre parleu de l'amor, de la mort, del dolor. Sí, evidentment. Però cada generació de poetes ha de dir el seu punt de vista respecte a aquests temes. És el matís el que importa. La persona que no estigui disposat a entendre de matisos, que no es dediqui a l'art, perquè li passarà com aquell que veu els xinos tots iguals. Sí, els xinos són tots iguals, vistos des d'aquí, clar. El lector de poesia és com el que toca un instrument, una partitura. No és com anar a un concert i esperar que et toquin, no. És agafar el teu instrument, que ets tu mateix, i el teu passat, les teves frustracions, les esperances, tot això és el teu instrument. Ningú el tocarà millor que tu. I amb allò agafar un poema, que és una partitura oberta, i interpretar-lo. I si el poema és bo, el pots interpretar infinites vegades. La primera vegada. Ens vam trobar a la plaça Catalunya, davant la filera de rellotges que marcaven l'horari de les ciutats del món. Ja no he parat de riure o de plorar per tu. La lluna sempre ha estat als vidres freds de les finestres de la nostra vida, com un d'aquells rellotges que ara marquen el passat i el demà del nostre món. En alguna ciutat del pensament, jo estaré estimant, quan marqui la teva hora solitària, l'esfera de la lluna sobre el mar. I de sobte la casa és massa gran. La mare i jo hem buidat els teus armaris i hem resseguit per taules i prestatges, de retrat en retrat els teus somriures. De nit, amb llum elèctrica, els miralls em mostren el teu buit amb més relleu. Els mobles són més foscos i per l'escala baixen la càlida barana que recorda la teva mà petita i els graons que encara van sentint les teves passes. La casa, gran i buida, mira i mira el seu propi silenci.
La llibertat. La llibertat és la raó de viure, de llems, somiadors, d'estudiants, és la raó dels vells, matissem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb les cadires a la sorra en les primeres eleccions. És el perill, de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és un llibre, en una llibreria, anar indocumentat. Les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat. La primera vegada. Ens van trobar a la plaça Catalunya Davant la filera de rellotges que marcaven l'horari de les ciutats del món. Ja no he parat de riure o de plorar per tu. La lluna sempre ha estat als vidres freds de les finestres de la nostra vida. Com un d'aquells rellotges que ara marquen el passat i el demà del nostre amor. En alguna ciutat del pensament jo t'estaré estimant. Quan marqui la teva hora solitària. L'espera de la lluna sobre el mar. La llibertat. La llibertat és la raó de viure, deien somiadors d'estudiants. És la raó dels vells, matissem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra en les primeres eleccions. És el perill de la matinada al metro. Som els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat. Les cançons prohibides. Una forma d'amor. La llibertat. Joan Margarit. Barcelona era una festa. No es pot ser més feliç. Joves i en primavera. Vam començar aquell dia passejant per la ronda. Lleuger, amb l'esperança, diria la certesa, que els finals no existien. Com que teníem gana, l'esmorzar en el lluent matí de primavera va ser meravellós, però no va calmar-la. Ni el dinar ni el sopar. Aquella nit de seda vam dormir junts. La gana continuava encara. La vaig sentir amb nosaltres mentre tu ja dormies, amb la llum i el silenci de la lluna en els vidres. No és possible enganyar una vella ciutat. Res no va ser senzill, ni guanyar-se la vida, ni complir les promeses, ni l'amor, ni l'engany, ni sentir l'escalfor d'un cos jove al costat. Espai-temps. I de sobte, la casa és massa gran. La mare i jo hem buidat els teus armaris i hem resseguit per taules i prestatges. De retrat en retrat, els teus somriures. De nit, amb llum elèctrica, els miralls em mostren el teu buit amb més relleu.
Els mobles són més foscos i per l'escala baixa la càlida barana que recorda la teva mà petita i els graons que encara van sentint de les teves passes. La casa, gran i buida, mira i mira el seu propi silenci. El nebot de Van Gogh. És fill de Theo, però no li queda cap dels quadres donats o malvenuts de l'oncle Vincent, que ara van buscats. De sobte ha recordat el drap de cuina que va pintar-se un dia per jugar. Ho remou tot, buscant el girassol que l'ha d'alliberar de la misèria. No sé si el va trobar, però el que importa és saber que entre els draps de la memòria, entre els errors i la mala sort, ens queda alguna cosa de valor. Potser de molt valor, qui sap si mai haurem tingut res més tan valuós. Joan Margarit. La primera vegada. Ens vam trobar a la plaça Catalunya, davant la filera de rellotges que marcaven l'horari de les ciutats del món. Ja no he parat de riure o plorar per tu. La lluna sempre ha estat als vidres freds de les finestres de la nostra vida. Com un d'aquells rellotges que ara marquen el passat i el demà del nostre amor. En alguna ciutat del pensament, jo t'estaré estimant. Quan marqui la teva hora solitària. L'esfera de la lluna sobre el mar. Joan Margarit. Hotel de l'Avenir, l'última nit. París ens mostra el seu capvespre als vidres. Quina sort d'acostar-se amb un somrís als 60 anys, la porta de les liles. Quina sort no haver estat un home trist, ni d'una dona trista. Les ferides ens han anat fent durs i compassius. Les ferides. Quina sort aquest fill, les dues filles. Quina sort poder veure rere els vidres. Una ciutat que no existeix, la nostra. Ferrer canta Verlaine. La pluja posa reflexos roigs i negres a la nit. Roig per haver nascut a Barcelona, negre pels trens nocturns cap a París. Quina sort